Tiana ja ha estrenat el nou sistema de recollida selectiva d'escombraries. Els veïns d'aquesta localitat del Maresme han començat a fer servir els diferents atuells per separar la brossa i en les últimes hores ja s'han recollit més de 2 tones de deixalles orgàniques. La brossa recollida es convertirà en adob. Els veïns de Tiana van treure ahir a la porta de casa seva per primera vegada la bossa de brossa amb només matèria orgànica. Així, aquesta població del Maresme s'ha convertit en pionera a Catalunya de la recollida selectiva de brossa a domicili. Al principi jo era una mica reàcia, més que res per l'enrenou que porta, remodelar els llocs que tens a la cuina i tot plegat. Però aquest dematí ens hem posat amb dansa i ja dic, des d'aquest dematí ja ho tenim pràcticament organitzat. Els escombriaires extrauen les bosses de les galledes marrons que contenen exclusivament la part orgànica de les deixalles, és a dir, menjar o bé paper de cuina, taps de suro o flors seques, i les llencen en un camió de dimensions reduïdes. Aquest sistema permet convertir les deixalles en un adob d'òptima qualitat. En el primer dia de funcionament s'han recollit 2.140 quilos de brossa orgànica. L'Ajuntament de Tiana valora positivament aquesta primera recollida. Només en alguns carrers hem tingut algun problema, perquè els mateixos recollidors, els de l'empresa recollidora, s'han deixat algunes cases sense recollir. La novetat del primer dia, no està la brigada a passar a recollir-ho i no passa res. La recollida porta a porta a més fomenta les altres recollides selectives, com la d'envasos, paper i vidre. Una petita part dels residus, però, no és reutilitzable. És el rebuig, que els veïns també hauran de destriar i que recollirà un dia a la setmana, els dimarts. Aquest sistema de recollida, que ha obligat els veïns a reorganitzar-se a l'espai de la cuina, ha permès retirar els contenidors d'escombraries verds. En tota la població només se n'han deixat 19 temporalment, fins que els veïns s'adaptin al nou sistema i per casos d'emergència, ja que els camions només passaran 3 vegades a la setmana i 4 a l'estiu. Molt benvinguts a totes i a tots. Jo crec que més que una celebració dels 25 anys del Porta a Porta a Tiana, que va ser pionera, per mi és una cosa més. És l'inici d'un canvi de mentalitat, de la consciència com a societat, també com a administració, com a societat, que havíem de canviar alguna cosa en la gestió dels residus. Jo crec que 25 anys enrere, com que la vida anem molt atropellats, no ens ho sembla, són molts anys, i si fem memòria, veiem que en aquell moment ni existia aquella cançoneta de l'encara que siguis de plàstic, us en recordeu? Aquella campanya dels envasos, no hi havia tampoc consciència de la circularitat, de l'economia circular, d'aquesta necessitat, ara que estem en un moment, per exemple, de crisi de matèries primeres. No en parlàvem gaire bé de la crisi climàtica, molt poquet, i només alguns periodistes ho feien i ens tractaven com si fóssim uns llunàtics. I ara mateix sabem que, per exemple, la gestió de residus significa el 5% de les emissions de gasos d'efecte hivernacle totals, i que quan més bé es fa aquesta gestió, més es redueix aquesta emissió. Per exemple, del total, més del 70% són els abocadors a l'aire lliure. Per tant, quan millor es fa, més hi guanyem en molts sentits. Tampoc coneixíem tant la contaminació per plàstics en el medi ambient o en els mars i oceans. I per mi també és una celebració d'alguna cosa més, perquè es va fer el 5 de juny, Dia del Medi Ambient, com avui. Per tant, molt carregat de simbolisme. I els que esteu aquí, perdoneu, no us dic grans, però jo crec que tots vau viure el canvi. Tots vau haver d'adaptar-vos, de canviar la vostra manera de viure. Jo no sé, ho veurem avui, tindrem l'oportunitat d'escoltar-ho, si va ser més dur o menys dur, teníeu molts prejudicis i després vau veure que era, no ho sé. Ho veurem avui durant aquesta jornada perquè comptarem amb alguns dels protagonistes d'aquell moment. Els convido a pujar a mi aquí perquè volem saber com va ser aquell moment i també què ens depara el futur en aquest sentit, en quant a la gestió de residus. Volem comptar, si us vaig cridant i aneu pujant, amb Ferran Vallespinós, alcalde que va impulsar el model, si és tan amable en estar allà. Josep Maria Tost, que en aquell moment era alcalde de Riudecanyes, que també va impulsar el Porta a Porta mesos després i que ha estat director de l'Agència de Residus de Catalunya. Frederic Ximeno, director de l'àrea d'acció climàtica de l'àrea metropolitana de Barcelona, si és tan amable. Raquel Begines, que va ser periodista de l'edició del Barcelonès Nord del diari El Punt en aquell moment, que li va tocar fer seguiment de tot aquest desplegament. Imagino que durant més d'un any, no? Després el resultat al cap d'un any, el resultat al cap de 2, els pobles que s'hi sumen, no? I també Isaac Salvatierra, que és l'actual alcalde de Tiana. Moltes gràcies. Si aneu, mira, hi ha el nom aquí, Frederic aquí, vaig guiant, Josep Maria Tost, Raquel Begines, gràcies.
i jo m'assec aquí i intentarem una mica recordar, no?, aquell moment que ara potser estem molt acostumats als contenidors aquests petitons, a les galledetes marrons, però en aquell moment era tota una revolució. I començaré preguntant-vos en general, però en especial a qui va ser alcalde en aquell moment, el senyor Ferran Vallespinós, per què es va plantejar com aquest canvi tan gran? Perquè era un canvi molt gran en aquell moment, no? A veure, molt bona tarda a tothom. Va, això? Sí, val, d'acord. Molt bona tarda. A veure, jo vaig jugar amb avantatge, perquè jo professionalment sempre he estat en els temes de medi ambient, des de moltes vessants, i, evidentment, quan em va tocar fer, que no sé, alcalde, vaig aprofitar a incidir en allò, aquella frase de que les coses petites a vegades solucionen els grans temes, no? És evident que la recollida ens hauríem de posar a finals del segle passat, seré ràpid, la crisi del tema de la recollida de tota l'àrea metropolitana, l'abocador de Garraf, una desgràcia per tot arreu, la incineradora de Montcada, que, en fi, etc. I estava en una situació de crisi que l'única manera de sortir-ne era reciclar i reduir la quantitat de deixalles que es portaven a tractament finalista, és a dir, enterrar o a cremar. Aquesta és la situació. En aquesta situació vam veure que l'únic possible era fer una recollida porta a porta per fer una recollida selectiva eficaç. Tiana en aquells moments estava aproximadament amb un 16% de recollida i, evidentment, estàvem molt allunyats dels objectius que ens havíem marcat a tot arreu. També vull dir que no va ser un mèrit personal meu ni molt menys. Vull recordar la Núria d'Arbre, que en el seu moment va anar a veure un model semblant a Itàlia. Vull recordar els regidors que amb mi ho van portar més directament, com el pobre Emili Acet, el Josan, que ha sortit aquí, que ja no hi és, el Xavi Doñate, que sí està per aquí, el tècnic en aquell moment, que s'hi va incorporar una mica després, però que va ser fonamental amb el Marronet, que és l'Enric Coll. Per tant, a veure, les coses, si tenen èxit, mai són fruit d'una persona, sinó d'un convenciment de la ciutadania. Va ser la ciutadania que s'hi va adherir amb entusiasme, sempre hi ha problemes. Abans ho deia amb una amiga, que si em poso a repartir aquí fora bitllets de 50 hi haurà un 10% que protestarà. Vull dir, sempre hi va haver-hi reticències, petites, però el fet que en 2 mesos vam passar d'un 16% de recollida selectiva a un 80%, això és un fet objectiu que no és discutible. I el fet que durant 25 anys Tiana, més o menys amunt, més o menys avall, hem estat sempre per damunt del 80% de la recollida selectiva, crec que és un bon model, un model que no és un invent de Tiana, sinó és un invent col·lectiu de molts municipis i que avui en dia més de 300 municipis de tot Catalunya estiguin fent aquest model, vol dir que és una bona via pel que hem de fer amb els residus. De fet, ho comentava vostè, segurament en aquell moment tampoc devia ser tot flors i violes. De fet, amb la implantació del porta a porta hem vist llocs on hi ha hagut reticències varis. No sé si us vau trobar amb problemes de com fer-ho, de per quins carrers passar. No ho sé, què recordeu d'aquell moment? Bé, jo no recordo grans problemes. A veure, jo crec que Tiana en aquell moment era un municipi normalment amb un urbanisme que permetia fàcilment fer aquest tipus de cosa. Permetia poder actuar amb un camió petit i fins i tot hi havia el record històric. És a dir, en algunes cases encara hi havia el ganxo a la paret de quan venia a escombriaire a la porta de casa teva a recollir-te els residus. El que passa és que dels anys 60 cap aquí diferents coses van començar a complicar la vida als residus, que si el vidre, que si el plàstic, que si una sèrie de coses, etc. Per tant, el model porta a porta, en el fons, és el que s'havia fet arreu fins que van inventar una cosa maleïda que es diu contenidor, no? Perquè des del meu punt de vista crec que ha creat molts conflictes. Evidentment que és absolutament necessari, però els conflictes que crea un contenidor són... Però clar, el ciutadà no pot pensar que té allà una boca immensa que hi pot tirar-hi tot de qualsevol manera i a qualsevol hores, que el problema ja no és seu perquè ho ha posat allà dins. Clar que el problema és teu, perquè com a ciutadans el problema el tenim fins que arribem a l'última molècula de tota aquesta història, o perquè fem petjada de carboni, o perquè contribuïm al canvi climàtic, o pel que sigui, etc. Per tant, és una responsabilitat que un contenidor de 50 litres o 200, no me'n recordo quants són, no la resol. En el fons era tornar a un sistema que ja tothom havia fet. De fet, ara comentava això dels contenidors que són el forat negre,
llancem, marxem cap a casa un altre cop i ens n'oblidem, i passa una mica amb l'aigua i els desaigües de les cases. Hi ha molt poca gent, potser també es podria fer com a iniciativa veure què passa amb aquests residus i que tothom pogués anar a veure què passa amb aquests residus i com costa fer aquesta recollida selectiva i després el seu tractament. No sé si a Riu de Canyes, senyor Josep Maria Tost, s'ho va trobar tot tan planer com ens ho il·lustrava. Bona tarda, agrair la invitació a l'Ajuntament per a aquesta celebració i per molts anys als tinencs i tianenques. Clar, nosaltres vam anar enganyats amb el porta a porta. Era la situació semblant a la de Tiana, amb el Ferran. Recordem que la llei de residus era del 93, a partir del 97-99 era obligat a desplegar la recollida orgànica. Nosaltres havíem passat, com ha comentat, d'un porta a porta tot barrejat, fins l'any 97 teníem un porta a porta amb un camionet que recollia a la façana amb un ganxo. L'any 97 vaig posar els contenidors, que era l'alcalde, i el 2000 vam passar al porta a porta. La culpa era aquell mite que ho feien a Itàlia. Ens van ensenyar que ho feien a Itàlia. I els meus veïns els deia, això ho fan a Itàlia, i clar, s'encongien d'ombros quan ho fan a Itàlia. Gràcies a això, a gent entusiasta, en aquell moment la Junta de Residus, l'Agència de Residus, el Pilar Xiva i el seu equip, Josep Simó i altra gent, i sobretot en el meu cas, jo no tenia tècnica pròpia, tenia l'Anna Lluís, que era la directora tècnica del meu consorci de Secoms al Baix Camp, que és el que em va enganyar. Escolta, Itàlia, això funciona, ho hem de provar? I ho vam provar. Nosaltres vam començar a la segona quinzena d'octubre de l'any 2000. I com a Tiana vam passar de reciclar un 7% que reciclàvem a reciclar gairebé un 75%. I l'experiència era molt fàcil. Tu a la ciutadania li explicaves i la gent no ho entenia. Jo recordo les teles que feia a l'escola amb una pissarra, partir la pissarra, i avantatges i desavantatges del contenidor i del porta a porta. La gent, si l'eduques, si li expliques, ho entén. Sempre hi haurà descreguts, no? Jo recordo haver-me trobat les primeres setmanes els irreductibles que me tiraven la brossa al jardí de casa. Jo vaig enganxar una senyora que ja no hi és, que me la va penjar davant de casa, i la vaig enganxar i fregant-hi penjar-me la brossa a la porta de casa. I doncs això, el dictador Tost, ara ens obliga a reciclar. Bueno, això passa, no? Però l'èxit és que després de 25 anys, i ja va ser pionera, va marcar el camí, va servir per que es creés l'Associació de Municipis Porta a Porta, on, i que va ser una de les grans coses que vam aconseguir, que no es polititzés el porta a porta. Hi ha perill. La política local és molt cabroneta. I qualsevol cosa descontent d'un veí serveix per abans d'atacar el govern de torn, no? I ens vam ajuntar diferents colors, vam fer una associació que va servir que avui hi hagi aquest èxit. Més de 350 municipis fan el porta a porta, 150 estan en curs de fer-ho, de vegades hi ha hagut tensions, però ens ha demostrat que és el millor sistema. Només 2 municipis van tirar enrere amb el porta a porta, per diferents causes, no? Però si la gent li expliques, la gent ho entén. És un petit sacrifici, ja no ho dèiem amb el president del Consell Comarcal del Segrià. Pots sortir a penjar el cubell, si vols, amb calçotets i en pijama. Quina comunitat més que anar a caminar 400 metres, 300 metres per tirar un contenidor? I si a la gent, en el fons, li expliques quina és la necessitat de per què el fem porta a porta i per què cal una bona recollida selectiva, de recuperar materials, l'impacte del canvi climàtic, la gent ho entén. Però cal molta pedagogia. Perquè, com tot, són canvis d'hàbits i els humans som animals de costums i ens costa canviar. Però si tu eduques, si tu inverteixes en comunicació, és la clau. Ara només hi ha una tercera part dels municipis que el tinguin. Per tant, alguna cosa passa aquí. I a mi m'agradaria preguntar a la Raquel Begines, que en aquell moment va estar en contacte tant amb la part administrativa com amb la població. Com ho va rebre la gent? I una mica com perceps tu que es va explicar al poble? Sí, en primer lloc, moltes gràcies a l'Ajuntament de Tiana per convidar-me a ser aquí. És una alegria retrobar gent de Tiana que connecta aleshores. Jo era periodista del diari El Punt, primer poso un moment en context. Érem una redacció jove, amb moltes ganes de fer periodisme i d'aprendre, perquè molts havíem sortit de la facultat. Justament amb l'actual alcalde de Tiana érem companys de redacció. Doncs, clar, aquest tema va ser un tema important per nosaltres, perquè s'havia d'explicar bé, perquè érem pioners. Nosaltres érem Barcelonès Nord, que hi havia a Badalona, Sant Adrià i Santa Coloma, de Gramenet, i després hi havia Montgat i Tiana, per influència de Badalona respecte a aquestes dues poblacions. I clar, quan vam saber que Tiana seria pionera, l'objectiu va ser
que nosaltres volíem ser el mitjà de referència pels tianencs i les tianenques. Volíem que la gent s'assabentés d'aquest canvi de model de recollida d'escombraries gràcies al diari, gràcies al diari El Punt del Barcelonès Nord. I, per tant, vam apostar fort per tenir portades, per tenir planes 3, que era la plana més important, i, per tant, per estar al servei de la gent, que és el que, com a periodistes, teníem l'objectiu de ser un mitjà de referència i d'explicar, de fer d'intermediaris entre l'administració i la gent del carrer. I no sé quin paper, jo crec que vam jugar un paper important perquè en aquell moment, com bé deies al principi, no hi havia les grans campanyes de comunicació que han sigut després de la Generalitat. Allà estava tot per fer. O sigui, nosaltres estàvem també, per nosaltres era un repte explicar-ho a nivell informatiu. Per tant, el que sí que vam voler fer des del diari va ser acompanyar, en aquest cas, l'Ajuntament amb aquest missatge i també resoldre dubtes a la gent, o sigui, estar al costat de la gent, que és el que sempre intentem fer els periodistes, i traslladar els missatges. En aquest cas era un missatge molt potent, molt novador, i que nosaltres vam voler posar el 100% de la maquinària al diari per ajudar a comunicar aquest gran canvi que s'ha vist històricament després d'aquests 25 anys. Cada vegada hi ha més ajuntaments que s'hi afegeixen i que, com bé ha dit aleshores l'alcalde de Riudecanyes, no es va polititzar i això va poder tirar endavant, que és un sistema que ha demostrat el benefici respecte al reciclatge i també la reducció de residus, que era l'objectiu. Aquesta pregunta la llanço tant a l'alcalde actual com a Frederic Ximeno, perquè va sobre l'àrea metropolitana, a la qual pertany Tiana, on la mitjana de recollida selectiva és del 40%. No és una xifra gaire alta, perquè l'objectiu europeu ara mateix és del 55% i pel 2035 el 65%. Per tant, tenim un repte encara en molts pobles per davant. De fet, només 9 municipis compleixen, evidentment, entre ells Tiana. Per tant, com es poden millorar aquestes xifres? Com es pot aconseguir que, igual que ho va fer Tiana en aquell moment, ho faci més gent o fins i tot es busquin altres sistemes? Començo jo? Bé, bona tarda. Jo crec que és un motiu d'orgull com a comunitat, com a poble. Si mireu, si ho heu pogut fer abans de començar l'acte i si no després quan acabi, veureu aquelles cartel·les, aquells rètols al final d'aquí de la sala de Benes on hi ha diferents imatges. Hi ha un quadre, una gràfica, on es veu cada un dels municipis de l'àrea metropolitana el percentatge de reciclatge. Estem, com ha dit el Ferran, voltant al 80%. Som els primers dels 36 municipis des de fa molts anys. I crec que és una bona dada i ens podem sentir orgullosos d'aquest fet. Si mirem altres dades, com per exemple l'ús del vehicle privat, també dins l'àmbit de medi ambient, estem a la cua, i aquí és on hem de reclamar l'àrea, aprofito també, més transport públic per no estar a la cua amb aquest allò, però amb la qüestió del medi ambient, del reciclatge, som els primers i això vol dir que es van fer bé les coses fa 25 anys. Jo crec, el poble també ha canviat, però en aquell moment eren també menys habitants, però jo crec que es manté aquell esperit, es va viure com un repte col·lectiu. I jo també amb mirada de periodista crec que es va enfocar bé, no sé si era volgut o no, però es va viure com un repte de poble, que és una mica el subtítol que hem posat en la presentació de l'acte. De sobte sortíem a TV3 i tot Catalunya estava pendent de si ho faríem bé o no ho faríem bé. I no sé si ho saps, Cori, però la senyora que ha sortit al vídeo que hem posat al principi és ma mare, que està allà, que és la Carme Pujol, i crec que reflecteix molt bé l'esperit aquell, perquè diu, bé, és un trasbals, jo al principi ho veia una mica complicat, perquè de sobte, clar, vam haver de separar, buscar espai a les cuines, algunes petites, per començar a separar la brossa, però de sobte vam veure com un repte. I ens en vam sortir. I crec que el que explicava ma mare en aquest vídeo, que reflectia molt bé, jo crec la gran majoria de tianencs que va dir, bé, ens toca això per compromís amb el medi ambient, després vam veure que no era tant de problema buscar una mica d'espai per separar la brossa i després tot ha estat més o menys fàcil. Jo volia agrair als tianencs i tianenques tota aquesta feina, tot aquest compromís que hem tingut al llarg d'aquests 25 anys, els nouvinguts, perquè és molt important, perquè els que estàvem al 2000 potser
era més fàcil perquè va ser un repte col·lectiu, però cada família de Tiana que ha vingut a viure al poble, també s'ha fet bé, jo crec, des de l'Ajuntament, des de l'Oficina d'Atenció a la Ciutadania, se li informa que aquí reciclem, se li dona el cubell, se li explica, i implica, molts cops vens a viure a Tiana i no saps que estem fent porta a porta, no? Implica un petit trasbals, però després tothom ho ha anat fent molt bé. Vull agrair també als treballadors i treballadores, que molt sovint ens els oblidem, els de el proveïdor, Fomento, que és crec que l'empresa que ha tingut el contracte durant tots aquests anys, tots els treballadors i treballadores, els escombriaires que cada nit fan aquesta feina imprescindible, i agrair també a tots els tècnics municipals que han tingut, des de l'Enric al principi, la Núria d'Arbre, el Toni Tubau, l'Olga Llobet, el Toni Campmajor, l'Empar Cortés, que els tenim aquí a primera fila, que són el motor des de l'Ajuntament que han fet possible tot això, i després també, òbviament, les institucions, començant per l'alcalde Vallespinós, que va ser qui va liderar aquest projecte amb tan bon resultat. Jo crec que hem de mantenir aquest repte col·lectiu per mirar més enllà, perquè és veritat que de seguida vam arribar al 80, però ens hem quedat amb un altiplà. I Tiana, Tona, Riudecanyes vam ser els primers, però si ara agafem les dades de l'àrea som els primers, però si agafem de tot Catalunya, els municipis que han ampliat 5 fraccions porta a porta o que s'han anat incorporant al llarg d'aquests 25 anys, han aconseguit taxes de reciclatge superiors. Per tant, sí, municipis que estan al 90, no? I per tant, jo crec que tampoc ens hem de conformar, tenim nous reptes, que ja suposo que en parlarem després, però aquest repte col·lectiu, això entendre que com a comunitat hem de sumar per fer bé les coses, per compromís mediambiental, doncs crec que és la clau de l'èxit. Tu ara ets alcalde, llavors després vas ser periodista, però també vas ser ciutadà que va sortir, no sé si en calçotets i pijama, a treure aquest cubell. A tu, personalment, ara no em facis d'alcalde, digue'm la veritat, al principi també vas remugar una mica i després vas veure que allò no era tan complicat? Bueno, tenia 23 anys, el que ha explicat ma mare en el vídeo. Recordo el dia que va venir TV3 perquè estàvem sopant, vam plegar vela ràpidament, no vam acabar de sopar perquè venia la tele a casa i llavors vam posar tots en modo estem aquí defensant el sistema. Jo crec que després, evidentment, m'he emancipat i al final no és tan complicat. T'has d'organitzar una mica. Els periodistes que arribem molts cops a treballar més tard de les 9, de les 10 de la nit, doncs t'has de gestionar una mica millor aquestes coses perquè de vegades arribes i ja ha passat especialment els dies més complicats, quan fas peix o aquestes coses que t'has d'organitzar bé, però un cop agafes el truc, jo crec que és molt fàcil. Senyor Gimeno, com podem millorar aquestes xifres a nivell d'àrea metropolitana? Molt bé, deixa'm una petita digressió personal, perquè jo en aquell moment era consultor dels que provava d'enganyar alcaldes i realment l'exemple, vull dir, l'exemple de Tiana, l'exemple de Riudecanyes, i per tant aquests primers portes a portes que vau muntar van ser molt inspiradors, tot i que ha costat moltíssim, però vull apuntar que també no podia ser a Barcelona i gràcies a que alguns us vam mirar molt vam començar a Barcelona. Sí, perdó, doncs deia que seguint el seu ensenyament va arribar a Barcelona, tard i malament, però que va arribar. Bé, a l'àrea només hi ha una via, que és el que heu fet vosaltres fa 25 anys i que sembla mentida que 25 anys després no hi hagi molta més gent fent-ho. Per tant, l'única solució és recollides eficients. Hi ha un acord polític de tots els colors polítics de l'àrea metropolitana que van signar pel Premet 25, on tots els alcaldes i alcaldesses fa 4 anys van acordar, tenir taxa, que no tothom en tenia, i 2, muntar sistemes de recollida eficient. No hi som, i per tant la solució és ser-hi. En aquests moments, recollides eficients, tenim 5 portes a portes, algun mix, i ara tenim ja 4 de contenidors tancats, que serien l'altra opció de la recollida eficient, i ho sabeu, però ho constatem, molt més eficient la porta a porta, és imbatible, però és una cosa que constatem amb dades empíriques, ja ho sabíem, però també en l'àrea metropolitana és així. El sistema mix, no tan eficient però útil, és a dir, si no veus clar posar porta a porta en determinades densitats, pots combinar. En tenim uns quants. Ara, per mi, el que serà molt determinant i ens ajudarà també a desfer angúnies és el Prat de Llobregat, és la primera ciutat gran que té tot el metropolitana, que té tot el municipi amb contenidor tancat, i després
és només en contenidor tancat, encara menys eficient. És a dir, porta a porta, mix, contenidor tancat. Aquesta és l'ordre d'eficiència, hauria de ser quants més portes a porta i menys contenidors tancats millor, però el que hem de fer és sistemes eficients als 36 municipis. Per tant, aquí ho hem d'avançar. És veritat que hi ha angúnies perquè no hi ha res més fàcil que tirar les escombraries a un contenidor quan vols barrejades, quan vols, a l'hora que vols i al lloc que vols. Això no hi ha res més fàcil que això. Per tant, qualsevol sistema és pitjor, diguem-ne, en termes de comoditat. Però està clar que hem de complir aquests objectius, s'ha exposat els motius, són claríssims, ho hem de fer-ho. I per tant, aquí estem treballant amb tots els municipis metropolitans. Cornellà també farà contenidors tancats aquest mandat, Sant Cugat i Sant Boi ho estan treballant, Santa Coloma de Cervelló, el nou porta a porta de l'àrea metropolitana, torna a ser exitosíssim com ho ha sigut Tiana. I per tant, aquest és el camí. Clar, si ens remetem a les xifres, comentàvem abans, de tot Catalunya, de 329 municipis crec que hi ha a l'actualitat, només dels 1.000 que hi ha a tot Catalunya tenint implantat el porta a porta, que és una tercera part de municipis, però un 12% de població. Hi ha un 8% encara molt gran, sobretot en grans pobles i grans ciutats. Hi ha alguns grans pobles i grans ciutats que ho tenen, però són una excepció. Per tant, què penseu vosaltres que teniu aquesta experiència que es pot fer per atrapar-los cap aquí? Perquè al final hi ha un mandat europeu que demana reduir aquests residus. Ja no és voler o no voler, no? S'ha de fer. Les regles de joc han canviat molt, especialment des de la llei espanyola 7/2022, que substitueix l'anterior llei del 2011, que era una llei molt genèrica, aquelles lleis que diuen es fomentarà, es tendirà, quan una llei posa es fomentarà i es tendirà vol dir que no farà res. La llei 7/2022 és molt contundent i per primera vegada, com tu has dit, parla d'uns objectius d'obligat compliment. Si no, hi haurà sancions de la Unió Europea, de l'Estat i de la pròpia Agència de Residus. Per tant, clar, siguem realistes, amb Solvent alcalde. La brossa no interessa a ningú, excepte els friquis que estem aquí dalt i els friquis que esteu aquí baix. La brossa no interessa a ningú i no dona vots. Excepte el senyor Ferran Vallespinós i el Xavier Doñati, que eren dos friquis, un servidor i els de Tona, uns altres friquis, i els de Balanyà i els de la Moguda de la Plana, uns altres friquis, una formació ambientalista, que tenim clar la concepció de la brossa, però en general els municipis tenen diferents realitats i la brossa no interessa. I el que no interessa a la població, els polítics locals, no ens hi dediquem. Deixem que a les festes, a la seguretat, al transport, a la mobilitat, no residus. Jo sempre ho dic, amb 24 anys d'alcalde de Riudecanyes, cap veí, però cap, em va dir, Josep Maria, vull reciclar més. Cap ni un. Però tenim clar que com a líders, alcaldes i alcaldesses, líders de les nostres comunitats, hem de fer coses més enllà, no? I per un tema ambiental, aquelles 400 tones de brosses que genera el meu poble tenen un impacte ambiental i, per tant, per un concepte de futur, d'emissions, de recursos, hem de fer canvis. Clar, si la Generalitat dels alcaldes i alcaldesses de Catalunya, aquests 947 són uns descreguts, han d'haver mecanismes perquè focalitzin la brossa. I aquesta llei t'obliga a focalitzar la brossa. Dos escenaris, els objectius legals i el cànon que té Catalunya des de l'any 2004. Cada tona de brossa que no es recicla i va directament a un abocador té un càstig de 70 euros la tona i pugen cada any 5 euros. Això ha fet que molts ajuntaments focalitzin i tinguin clar que la brossa és una prioritat. Per tant, els ajuntaments ja tenen clar que, com deia el Ferran, a l'àrea metropolitana, que s'hi han de posar, i el que passa a l'àrea metropolitana passa en moltes comarques. Que la clau és que s'analitzin i cada municipi que té una ànima diferent vegi quin sistema li funciona. Un porta a porta, un contenidor tancat o un sistema mix. Segons les realitats socials i geogràfiques del municipi. Per tant, jo entenc que ara estem a meitat de legislatura, ja comencem a entrar en calendari perillós per fer canvis, però tinc clar que entre aquesta legislatura i la propera hi haurà canvis molt grans. La clau també serà l'aplicació de la taxa justa. És a dir, per una banda, els ajuntaments tindran la pressió de complir els objectius i l'increment del cànon, i l'altra que la clau és com animem el ciutadà que participi. Les dades de Catalunya diuen que aproximadament un 50% de la població, és a dir, reciclem un 47% dels residus, és a dir, separem a casa un 47%. Vol dir que més o menys la meitat de la població participa. Com convencem a l'altra meitat? Portem 25 anys de campanyes de comunicació en temes de residus, no? Des de la primera de l'any 99 que explicaven cada color que hi anava, a l'envàs del 2012 i les posteriors. Però avui en dia un ciutadà de Tiana
del Maresme, de l'àrea metropolitana, ja sap que va cada contenidor. Per què no ho fa? Perquè no li dóna la gana. No està motivat. Però hem de tocar la butxaca. I el dia que saltem a aplicar la taxa justa, aquell dia farem el gran salt. Canviem models, però els ajuntaments que facin un model el més eficient possible i doncs l'altre aplicar al ciutadà la taxa justa. Com dèiem a Padrina Maria, els mou el cul per un duro. I la clau és aquesta, la taxa justa. El cas de Riudecanyes, si recicles 80 euros, si no fas res, 250. La gent ja es mobilitza per aquest diferencial. Jo crec que veurem el salt en aquesta realitat. I com que la llei espanyola obliga, i després vindrà la llei catalana, que segurament es presentarà de cada final d'any, que ens posarà objectius i obligacions, el salt serà els ajuntaments anar amb models eficients i acompanyat del ciutadà que faci la taxa justa. Ens arribarem a objectius com han fet altres països d'Europa. És a dir, no cal inventar l'aigua tèbia ni la roda. Municipis grans, a Itàlia, a Alemanya, a Holanda, ja tenen grans nivells de recollida selectiva, però ens porten una generació d'avantatge en quant a mesures econòmiques i fiscals i culturals, però aquí també hi arribarem. I, per tant, la pressió de la llei, la pressió de l'Agència de Residus, l'acompanyament de l'àrea metropolitana i la taxa justa, jo crec que veurem els propers 2-4 anys canvis importants. Anem una mica a les bambalines, a la part tècnica. Volia dir alguna cosa més? Sí, a veure, jo volia fer una mica de Pepito Grillo en tot aquest tema. Jo crec que no ens podem centralitzar en com recollim la merda, perdó. Ens hauríem de centralitzar sobretot en com no la generem. I aquí no estem fent cap esforç. El que estem fent és bastant ridícul. A veure, jo guardo totes les botelles de vidre en un lloc. Vaig a un contenidor i creo un concert de botelles trencant-se. Una vegada trencades, amb aquestes botelles les tornaran a fondre, gastaran una quantitat d'energia important per tornar a fer la mateixa botella que jo acabo de trencar. Per tant, home, el tema del vidre jo crec que s'hauria de repensar. El tema dels plàstics, si veiem el percentatge de plàstic que s'aprofita i aquestes illes de plàstic del Pacífic i aquest invent de la directiva, potser m'equivoco, però jo ho deixo anar, europea, de cara al tapet de la botella no es pot anar suelto, segurament hi deuen haver-hi 200 tècnics, 40 polítics durant 5 anys en aquesta directiva. Pel que m'han explicat, que pot ser mentida, quan això arriba a l'Ecoparc, com que són plàstics diferents, ho han de tornar a separar. M'ho han explicat, com a mínim. Per tant, estem tots una mica bojos amb el tema aquest. Jo soc d'anar a comprar, perquè a mi m'agrada anar a comprar. Torno carregat de carmanyoles. És molt difícil. Sense envasos. Cada vegada menys, però és un sacrifici. Però cada vegada més hi ha més carmanyoles. I cada vegada més s'ha fet un esforç sobre la bossa d'asses, per entendre'ns, però, home, a veure, 30 cèntims no és dissuasiu de res. O tens la consciència de que no has de fer servir allò i has de procurar anar amb la bossa al Mercadona, el que sigui, i fer servir la mateixa, o mai 30 cèntims et dissuaran de res, perquè és el que ha pujat la cervesa que et veus quan vas a comprar. Per tant, jo crec que hauríem de replantejar tot el model, no centrar només a l'esforç en com recollim, que és el que estem fent amb la recollida selectiva, i com més eficaços millor, per suposat, però sobretot hem de disminuir la quantitat de residus que generem. I no hi ha una normativa clara, imposable, de que tinguem una tendència a anar a la baixa. Al contrari, jo veig que cada vegada més estem generant més residus. No sé si es parlava... Ara hi ha una llei que crec que s'ha de posar, corregeix-me, senyor Tos, que vostè té més per la mà, una llei que obligarà abans de finals del 2026 a fer aquest dipòsit i retorn d'envasos, però és un dipòsit i retorn d'envasos que no funciona per tots els tipus d'envasos. Crec que només és aigua, sucs i res de begudes alcohòliques, ni oli ni llet. Ni tampoc productes de neteja. No, clar, només... Perdó. És una mica limitat. La famosa CDR del sistema de dipòsit devolució i retorn. Que si viatgeu als països civilitzats nord-enllà, alemanys, finlandesos, noruecs, això ho tenen, no? Que en el fons és, anirem a comprar una llauna de cervesa, quan comprem dintre el preu hi haurà 10 cèntims de dipòsit, que quan tornem la llauna a la botiga o una maquineta en un supermercat, ens tornaran els més. Això serveix per determinat tipus d'envasos. Les ampolles de PET, les ampolles de plàstic, les més habituals d'aigua i de refrescos, les llaunes d'alumini i d'acer. El vidre jo crec que no, perquè... El vidre no entra. El vidre no és un problema, no el trobem en general llançat pels carrers, el vidre. Però sí que les ampolles de plàstic les trobem després d'una festa major escampat per tot arreu. Senyor Ximeno, vol dir alguna cosa respecte d'això? Sí, que fa rato que fa. Ja veig que vol parlar. Sí, perquè molt d'acord amb el que heu plantejat, però jo afegiria una cosa que aquest sistema, per fi,
després de molt de temps explicant que en els nostres ecoparcs de l'àrea metropolitana trobàvem més envasos a la resta que en el contenidor groc i que això no podia ser, i que la responsabilitat total i absoluta dels costos de la gestió dels envasos és del productor de l'envàs, i això no és una llei nova, és una llei que ja hi havia el 2000 quan Tiana va començar. Per tant, aquesta idea de la responsabilitat ampliada del productor també serà fonamental. I serà fonamental en la línia, que estic molt d'acord amb el que plantejava el Ferran Vallespinós, però que també hem d'exigir als productors, primer, que envasin menys, i segon, que tot aquest envàs se'n facin càrrec. És a dir, us poso un element més sobre la taula, que és que tots nosaltres, com a ciutadans i ciutadanes, estem finançant el sobreenvasament, posar-vos un exemple molt escandalós, les pomes tallades i posades en un polispan. Això ho estem pagant tots nosaltres. Tot el sistema de tractament dels ecoparcs que ara hem de repensar i que els hem de repensar en aquesta línia, és a dir, amb com deixem de produir residus i els retornem tant com puguem en el sistema abans de portar-los a un abocador o a una incineradora. I, per tant, haurem de fer infraestructures de recirculació, a més de culturals, també infraestructures. Això ara ho estem treballant. Però, sobretot, que també, a part que la ciutadania hem de fer aquest petit esforç de sistemes eficients, però estic molt d'acord que els productors són responsables, i això ho diu la llei, i no ho estan complint. Això feia... Sí, però també els productors han de finançar i han de reduir l'envàs que posen en circulació. I la CDR és un sistema que hauran de muntar ells, hauran de fer ells i hauran de fer eficient ells. Hi ha un element per això, que sempre sembla que quan passa això, que hi ha una llei que va a buscar que sigui el productor qui pagui, busquen sempre una sortida, que són els nous materials aquests que moltes vegades ens fan passar gat per llebre, que són de cartró aparentment, però en realitat van forrats de plàstic, per tant són més d'un material. El senyor Tos sempre m'ha explicat que si hi ha més d'un material és més difícil de reciclar i per tant és pitjor, que és millor una ampolla de plàstic per posar-hi aigua de PET que no pas un tetrabric perquè té 3 materials. I també hi haurem de lluitar contra això, hi haurà també d'haver una legalitat, perquè ara mateix hi ha uns productes tan nous que no tenen una legalitat que ho estigui regulant, ni tan sols contractar allò. Jo no sé si us heu trobat, jo crec que sí, de tenir un got d'aquests i no saber on tirar-lo, el cartró, el plàstic o el rebuig. I tot això hauria de tenir una legislació que ho digui clarament, no sé si esteu d'acord amb mi. Sí, no diuen res més. Anem a parlar... I l'obsolescència programada. És a dir, si volem recircular materials, doncs els aparells han de funcionar tot el seu temps de vida, no el que un xip els diu que duri. Anem a parlar amb Enric Coll, que és tècnic de medi ambient, era tècnic, ara ja no, de l'Ajuntament de Tiana en aquell moment. Per tant, formes part de les persones que estan al darrere movent els fils de com s'havia de fer tot això. Riu, no sé si és que us va donar molta feina perquè no teníeu un precedent, no teníeu a qui copiar, no teníeu a qui preguntar, no sé si en altres països sí i ho vau fer, però en tot cas explica'ns una mica com va ser aquest repte de començar de zero. Els altres pobles com Riudecanyes ho devien tenir prou més fàcil. No, també Riudecanyes també ho va tenir difícil. Bé, bona tarda a tothom. La meva sort i desgràcia és que jo era veí de Tiana també. De fet, sortia la mare d'Isaac i l'altra que sortia una senyora per unes escales era la meva mare. Estem aquí en família tots. És el que és un poble com Tiana, no? De fet, al maig, o sigui, fa un mes de fa 25 anys, estàvem en aquesta sala al Beris, amb tot de veïns. A primera fila recordo sempre molt clarament una senyora que segurament ja no hi deu ser, que vivia al carrer Cruz Pinera, demanant-li al Ferran, sisplau, això serà un desastre, el poble estarà ple de rates, això no funcionarà. I al cap d'un mes, per tant segurament a finals de juliol, de fa 25 anys, aquesta mateixa senyora del carrer Cruz Pinera estava a primera fila dient-li Ferran, gràcies, això està tot molt net i això funciona molt bé. Vull dir que aquest vídeo té una mica de trampa perquè està fet quan ja funcionava el sistema. No està fet 15 dies abans de començar, que hi havia molts dubtes i molts neguits, i jo treballava en aquest cas al Parc Mascaró, a 2 carrers aquí darrere, repartint cubells a dojo i explicant als veïns quin era l'horari, per què ho fèiem, i la pregunta primera que em fèiem no era com s'havia de reciclar, sinó que deien, tu qui ets?
I diguem, coll d'aquí, de quina casa? Va, explica'm, doncs. Perquè el meu pare havia treballat al poble i tots ens coneixien. Per tant, el que deia una mica Josep Maria és que aquestes coses de poble sí que funcionaven i tenien aquest punt de proximitat. El xofer del camió d'escombraries era un veí del carrer de les Flors de Quitiana, també es coneixia molt bé el poble i per tant també era un element importantíssim, el Joaquín, que funcionés. Doncs imagina't si porta 5 quilos recollits escombraries. Per tant, hi havia aquest element de proximitat que el porta a porta ho té molt inherent. És a dir, el Ferran sempre deia que ens estem posant a les cuines de tots els veïns, no només d'aquells que són més ecologistes o més creguts, de tots, creguin o no hi creguin. I per tant, estem entrant a cada casa de Tiana a dir-los feu una cosa diferent, canvieu a partir d'ara. I això era complicat perquè vam tenir una empresa d'educadors que venien, que teníem experiència ja a fer campanyes a municipis on posaven en marxa la recollida selectiva amb contenidors que no feien obligatori reciclar, era qui vulgui que recicli. I ens deien, és que clar, nosaltres anàvem a cases a trucar, a repartir, però si no hi eren doncs no passava res. I a Tiana no podíem fer això. Tothom, el dia 5 de juny de l'any 2000, havia de saber què fer amb les seves escombraries perquè els contenidors no hi eren al carrer. No podíem dir, bueno, ja d'aquí un any o d'aquí, ja ho aprendrem. No, és que ho havien de saber. I per tant, la pressió era, i els nervis del 3 de juny al 4 de juny, que li faltava un cubell, corredisses per aconseguir un cubell, diguéssim, no? Per tant, hi havia aquesta pressió i aquest dubte. I és cert que el primer dia, amb l'empresa, amb l'alcalde, els regidors, tothom una mica estava expectant i la gent sortia traient el cap pel carrer si venia o no el camió. I quan van veure que venia, que baixava el peó, els recollia i s'ho emportava, van dir, carai, tu, l'alcalde o l'Ajuntament ha promès una cosa i, escolta, funciona des del primer dia. I realment va funcionar des del primer dia. Jo crec que aquest és un element important perquè alguns ajuntaments on la cosa ha tingut problemes és perquè el servei no ha funcionat bé. És a dir, estic d'acord amb la Raquel que tota la part de comunicació és important, però si el servei, el dia que ha de passar a recollir, no recull, el poble està brut, etcètera, això se'n va en orris en pocs dies i, evidentment, hi haurà algú que políticament se n'aprofitarà. De fet, això està passant ara mateix en altres municipis on no es fa porta a porta, es fa altres sistemes, perquè el problema és el mateix. És a dir, el problema és que hi ha gent que no vol reciclar i, igual que sigui porta a porta, un altre sistema, si el servei no acaba funcionant, és l'excusa perfecta per tocar el que no sona. Aquí va funcionar molt bé, la majoria de població va respondre i si us hi fixeu, per exemple, ha sortit un carrer d'aquí de Tiana, molt típic, que es veia un senyor que baixava el cubell i el porta a porta de Tiana tenia un avantatge que hi ha molts carrers que hi ha tot de cases adossades, aparellades, amb el mateix portal. I tu veies un carrer, com per exemple nosaltres vivíem al carrer València, que és on sortia la meva mare, que hi ha 10 cases amb un tros de carrer i també el Ferran una mica més amunt, i si tu veies que de 10 cases, 8 tenien el cubell, i érem la majoria que reciclàvem. Tu et senties part dels guanyadors. I per tant, eren els dos que no traien el cubell que deien, hosti, aquests no reciclen. I això ja ara funcionava molt de dir, ei, va, faltes només tu, no? I per tant, aquest element de poble i de, ostres, participo en una cosa que deia l'Isaac, ho estem fent tots, doncs això funcionava. Al cap de pocs mesos, quan vam començar a donar resultats, la gent se'n va donar compte i al cap de pocs mesos, amb el Xavier, vam anar a Barcelona a la Diputació, que és on treballo jo ara, a dir-los, escolteu, això ho heu d'explicar a més ajuntaments perquè això és el que funciona. I per això vam anar insistint durant molts anys, molts municipis de Catalunya van venir a les nits a veure com passàvem i vam aconseguir que això arribés a més llocs. Per tant, sí, al principi va costar, però després ja va funcionar molt bé. Hi ha xifres d'aquest èxit que les heu anat dient per aquí entre tots una mica, però crec que val la pena recordar-les, almenys les més destacades. Es va passar del 1998 a separar o recollir selectivament el 4,15%, a l'any 2000 el 44,33%, i al 2001, quan ja es portava un temps, el 57,95%. Ara esteu gairebé al 81%. No sé si heu tocat sostre o no. Abans ens comentaves que hi ha més coses a fer. No sé si teniu en ment ja com a municipi, com a ajuntament, quins passos caldria fer. Sí, estem amb el repte, el que deia abans, ens hem quedat aquest altiplà, fa molts anys que estem entorn del 80% i l'equip tècnic i polític que ha vingut treballant els últims anys sempre veu l'horitzó de per què no ampliem la recollida porta a porta. Ja estem fent les 5 fraccions, però només 2 porta a porta.
Aquest any coincideix la fi del contracte i, per tant, hem de pensar no només a l'horitzó immediat, sinó als propers 10 anys, que és el que quedarà ara amb aquesta licitació que està a punt de sortir. Per tant, no només hem de pensar per la Tiana d'ara, sinó ja pensant pels nostres fills, com volem que sigui aquest sistema eficient i en relació als nostres companys de viatge que s'han anat incorporant aquests últims 25 anys, reflectits en l'associació de municipis Porta a Porta, que la gran majoria ja està ampliant aquesta recollida, aquestes infraccions a casa, porta a porta. I aquest és el repte. I és el moment de ser valents, és el moment de recuperar aquell consens polític que vam tenir fa 25 anys, l'any 2000, recuperar aquell consens i tornar a ser valents i entendre que estem ara prenent una decisió que hipotecarà els 10 propers anys i, per tant, hem de pensar en una mirada segurament també més generosa. Tenim el context de la nova llei espanyola, la directiva europea, i la taxa justa, tendir cap a aquesta taxa justa. Tiana ha fet una feina d'innovació molt important aquests últims anys. Nosaltres ja sabem la participació casa per casa, família per família, perquè els recollidors, els escombriaires, porten un braçalet. Ara acabem de comprar-ne uns de nous perquè alguns fallaven. I, per tant, tenim dades, i això no ho poden dir pocs municipis de Catalunya. Sabem cada dia, i de fet podem desenvolupar amb una app, que és el que estem treballant, perquè cada usuari ho pugui veure després amb una app i pugui saber el grau de participació i com després ho traslladem, com ha dit abans el Tost, a fer una taxa diferenciada en funció del grau de participació. I jo crec que aquest és l'avanç que hem de fer, cap on estan treballant els municipis europeus més avançats, i aquest és el repte polític que tenim ara mateix per davant, perquè la voluntat del govern actual és obtenir el màxim consens i de la mateixa manera que es va fer l'any 2000, tant govern com oposició estan compromesos amb aquest repte del poble que vam assolir l'any 2000. A límit o de moment no? La licitació ha de sortir ara. Tenim una proposta del Consell de Medi Ambient d'implementar el sistema al febrer del 2028, o sigui, no immediat, donar un temps de transició per acabar de fer aquest pas. Estem fent ja una prova pilot al carrer Rosella i altres zones del poble amb aquest contenidor blanc, que és el que ens permet, aquest cubell, blanc, que és el que ens permet recollir la resta de fraccions més enllà de l'orgànica. Està funcionant molt bé. I, per tant, de fet, el gran canvi el vam fer el 2000, que era buscar l'espai a les cuines i treure-ho a la porta. Ara no hi ha cap diferència a la pràctica. És, com deia el Tost també, estalviar aquest recorregut fins al contenidor i mantenir el que hem fet fins ara. I en termes comunicatius, al final et venen a recollir la brossa a casa, que és més fàcil que només haver-ho de treure i que te la recullin. Jo recordo amb gran emoció aquella nit del 5 de juny que explicava l'Enric Coll. Jo llavors estava a Radio Tiana, estàvem seguint, estàvem fent control de govern des del periodisme, a veure si funcionava o no, i se'm posava la pell de gallina. Vam agafar a les 12 de la nit el cotxe i vam anar a començar a fer una volta pel poble i tot Tiana estava ple de contenidors, de cubells marrons. I va ser un impacte molt gran de com aquest repte de poble es va assolir, va haver un compromís cívic, perquè al final era un compromís cívic, i jo crec que la Tiana d'ara està encara més preparada, sobretot a les noves generacions que tenen un compromís mediambiental molt més remarcat, d'assumir un repte com el que vam assumir fa 25 anys. Em sembla que el senyor Vallespinosa em demana contestar també la pregunta. Bé, una aportació històrica i un petit comentari amb ganes de fer una mica de debat. L'aportació històrica és que no només vam aconseguir un rècord amb el tema de la recollida porta a porta, sinó que també vam fer una paella per 1.000. Jo sempre he lluït d'aquí endavant d'haver estat un dels creadors de la paella per 1.000 persones que vam fer. Vull dir, que vam saber ajuntar el repte de recollir amb el repte, diguéssim, lúdic de posar 1.000 persones a menjar una paella. No és fàcil fer una paella per 1.000 persones, ho asseguro, i ho vam ajuntar-ho. Ara jo vull fer també una reflexió amb tot això. Això de la taxa justa ens ho hem d'explicar. Fulano A, fulano B. O senyora A, senyora B. M'és igual. El senyor A recicla molt, però també genera molts residus. La senyora, el senyor B, que és una persona que va amb el seu tàper a comprar, que no sé què, no sé quantos, no vol cap bossa de plàstic, aquest traurà molt pocs residus al carrer. En canvi, des del punt de vista de la compensació de la taxa justa, qui més residus passi per una màquina o el que sigui,
aquell és el que més li descomptaran del que d'allò. Vull dir, que hi ha molt a reflexionar en tot aquest sistema, perquè a vegades ens posem, ja ho sé, què em diràs? Sí, tot s'ho explicarà bé. Però vull dir, convé que reflexionem, perquè a vegades podem cometre errors d'aquest estil. Jo poder estic equivocat, però si jo sóc un ciutadà perfecte, jo prenc treure el cubell. Susperdent. No, s'ho m'ha afegit. Jo comparteixo. La millor brossa és la que no es genera. Perquè l'àmbit que se genera val un dineral, no? Estava a Sabadell dient, un camió de brossa pot valdre entre 200.000 i 400.000 euros, igual que un Ferrari, però llueix menys, no? És a dir, el sistema és molt car, molt car. I per tant, quan menys brossa generem, és la clau. I si som capaços de baixar d'aquest 1,2 quilos per dia que cadascun de nosaltres genera, que aquests 490-500 quilos de brossa que generem cadascun dels que estem aquí, seria perfecte, no? Però com que no som perfectes, hem d'anar a mecanismes més d'apretar. Clar, el tema de la taxa justa, evidentment hi ha un sistema de limitació. Perquè clar, ara em foto, gastar envasos, i com que seré el rei dels envasos, me bonificaran, no? Hi ha unes limitacions, no? Per exemple, envasos, si pots treure 2 dies envasos al cap de l'any, que serien 100 dies, tu dius, mira, a partir del 75 ja et bonifico, perquè no fomentarem la sobregeneració d'envasos, no? Hi ha mecanismes per fer això. Ara, evidentment, també, gent que fa l'autocompostatge a casa o altres mecanismes, hem de veure com polim, o si la gent té bons hàbits compradors, com som capaços també d'identificar-los. Ara, a part de l'àrea metropolitana, no tota, però la valoració de la generació, que haurem de saber, no? I haurem de fer aquests apunts, ho fem a través de l'aigua, que és un mal indicador, però és el millor que tenim. No? I per tant, hi ha uns quants municipis, no és el cas de Tiana, però hi ha uns quants municipis que ja paga cada persona diferencialment en funció del consum de l'aigua, i que no és exactament, tu vols gastar molta aigua i ser un gran reciclador. Per tant, no és clavat, però de moment ara no tenim. Per tant, mecanismes per tenir informació del ciutadà, respectant la protecció de dades, respectant però serà important tenir aquesta informació. A l'àrea estem treballant amb una plataforma, perquè clar, això seran moltes dades, moltíssima informació, imagineu-vos, no? A l'àrea metropolitana som 3,3 milions de persones que si volem fer realment una taxa justa vinculada al comportament, al millor o pitjor comportament, doncs hem de tenir molta informació, moltes dades i tenir-les bé, diguem-ne, que ningú se senti que fem servir les dades per coses que no són. Per tant, aquest és un repte, d'acord amb el que dieu, i afegeixo el repte d'una gestió de dades que estem treballant per poder fer entre tots els municipis. Deixem anar un altre cop aquí a la fila zero, perquè hi tenim també en David Hernán Pérez, que és portaveu del Consell de Medi Ambient, que penso que també ens pot aportar bastant una visió sobre el repte a partir d'ara. Home, fa 25 anys Tiana va ser molt valenta i d'això ens hem de sentir orgullosos. També si tenim una visió del que són 25 anys, potser ens hem dormit una mica pel camí. Passar de 2 fraccions a 5, que és d'alguna manera el desig del Consell, crec que és cap a on hem d'anar. La consciència ambiental no és allò de dir que l'Antàrtida i l'Amazones no van bé. La consciència ambiental també vol dir què fem nosaltres a casa. Com consumim, com reciclem, com gestionem els nostres residus. I el porta a porta creiem que és la forma de prendre també més consciència sobre el sistema de consum. No és només com comprem, sinó és i ara que hem comprat, què en fem de tots aquests envasos? És molt fàcil anar-los a bolcar a un contenidor anònim, més complex i menys confortable, però també un pas cap a la consciència és veure què en fem amb aquests envasos. Des del Consell busquem que aquest repte torni a ser un repte de poble, un repte que es vegi des d'una visió transversal, no dels que governen ara, sinó dels que governaran demà passat i l'altre. Hem de mirar que el reciclatge no sigui una decisió que recaigui només amb aquells que han decidit per nosaltres, sinó que també ha de recaure en un concepte de corresponsabilitat. I aquesta corresponsabilitat va des dels que lideren, avui el govern i els que són referents a l'oposició, fins a cada una de les cases i cada família de Tiana.
Creiem que hem d'anar cap aquí, hem d'anar seguint avançant, no podem esperar 25 anys més per seguir avançant. La crisi climàtica és avui, no hi ha a l'Antàrtida o a l'Amazones només, també en els nostres boscos, també avui baixem a Badalona i es nota una temperatura i una contaminació de l'aire que dius això no ho volem per 100 anys més, hem de fer alguna cosa i la forma de mostrar acció és a través, entre altres coses, com gestionem els residus. Per tant, el que busquem és seguir creant aliances, seguir incidint i seguir intentant sumar i, per què no, multiplicar perquè cada vegada siguem més i Tiana torni a ser un referent, com ho va ser fa 25 anys, i tornem a agafar aquella bandera de no només un porta a porta de 2 fraccions, sinó un porta a porta que vagi més enllà. Porta a porta que sigui més eficient en pro d'una cultura de poble vinculada a uns valors de sostenibilitat i medi ambient. Gràcies. Tenim també aquí a la fila 0 l'Associació de Municipis Catalans per Recollida Selectiva Porta a Porta. Comentàvem abans, on estem aquí? Han vingut d'ells en Xavier Doñat i la Montse Cruz. Comentàvem abans que d'aquests 329 municipis hi trobem bastantes mancances entre, sobretot, pobles grans, ciutats grans. Hi ha algun exemple, jo què sé, per exemple, Ripollet, Manlleu, que són ciutats grans, però hi ha una gran mancança en això i, de fet, per exemple, comentava el senyor Ximeno, a Barcelona s'ha fet de manera bastant abrupta i bastant atropellada. Vosaltres per què penseu que passa això i com ho podem revertir? Bueno, en primer lloc, felicitar l'Ajuntament de Tiana i a la ciutadania per aquests 25 anys i traslladar-lo també a Riudecanyes, que també aviat compleix els 25 anys. I, bueno, el problema és l'oposició que es va trobar, per exemple, a Barcelona. Es va fer una campanya molt forta a les xarxes socials perquè els resultats eren excel·lents. Quan es va implantar eren excel·lents i hi ha aquesta por, s'ha agafat com aquesta por d'implantar-lo a grans municipis o a ciutats, quan tu veus exemples per a Europa que tenen resultats excel·lents en grans ciutats, que tenen les ciutats que tenen els millors resultats en recollida selectiva tenen el sistema porta a porta. Llavors aquí a Catalunya s'ha de trencar com aquest mite que no es pot fer a les grans ciutats, perquè sí que es pot fer. El que passa que cal també trencar una mica les discussions polítiques, que hi hagi un consens polític, que no hi hagi aquestes baralles o que no s'utilitzi com a eina política. Que jo és el que veig que moltes vegades és el que falla, de fer aquesta campanya en contra. I bàsicament és això, perquè es pot fer estudiant cada barri, fent un estudi, una bona campanya, com si sigués, cada barri com si sigués un poble, es pot fer perfectament i moltes experiències així ho demostren. És això, és treure aquesta por, com aquesta barrera que hi ha posada a Catalunya, perquè si el que volem és assolir els objectius que ens marquen des d'Europa, l'única manera és apostar per aquests sistemes. Sí que hi ha els sistemes amb contenidors que diuen intel·ligents, però a la que tu allunyes, perds l'anonimat del ciutadà, els resultats acaben sent pitjors. Llavors, tu quan tens un contenidor sí que passes la targeta, comptabilitzes quan obres el contenidor, però no fas un seguiment de la qualitat del que estàs llançant ni si estàs llançant alguna cosa. Llavors, si volem assolir els objectius i tenir uns valors elevats, ha de ser amb sistemes porta a porta o mixtes, com comentàvem. Sí, digue'm. Enric Coll, que vol... Una aportació molt ràpida, perquè fa unes setmanes aquest any al municipi de Cunit han fet en una zona una implantació d'un porta a porta, una prova, que segurament és el que mai s'ha de fer, dir que fas una prova, si no ho fas o no ho fas. I en un altre lloc han fet una prova amb contenidors intel·ligents o tancats amb targeta. En els dos barris els veïns s'hi han posat en contra i han acabat sortint una imatge a alguns mitjans comarcals de volem reciclar, que això és en molts municipis que s'hi ha posat en contra el porta a porta, sortia. I a Barcelona sortia que volem reciclar però així no. I el missatge era volem reciclar però ni porta a porta ni contenidors tancats. Per tant ja som al cap del camí. El
que la gent no vol, que és el que deia Josep Maria, és reciclar, o el que deia el Frederic. Hi ha gent que no vol fer-ho. I qualsevol d'aquests sistemes, com deia ell, dificulta una mica més, però quan ho poses, quan ho fas, el David ha fet una bona explicació, però el Consell Municipal de Medi Ambient vam fer un procés de participació abans de l'any 2000 amb el Consell, i el propi Consell ens deia, ostres, no ho veiem clar, perquè ningú ho havia aprovat. Però quan ens hi hem posat, i l'exemple que us deia abans de la persona aquella del carrer Guspinera, era fent-ho que t'adonaves compte que no era tan difícil. I per tant, el problema és fer-ho i que funcioni. Però el problema ara mateix no és ni porta a porta, és que hi ha gent que no vol reciclar i d'això se'n fa una arma per qualsevol municipi, sigui el que sigui. I per tant aquí s'ha de començar a explicar ja de dir fem-ho com vulgueu, però s'ha de reciclar ja i s'ha acabat ja l'excusa de no ho vull fer perquè, jo recordo, no diré quin veí perquè era una persona molt coneguda de Tiana, baixant al passeig de la Vilesa sortint del poble. No, però hi ha molts. Però em va dir, jo no penso, jo li vaig portar el Cullà Garcia i va dir, jo no penso reciclar perquè estic enfadat amb l'alcalde perquè aquí el tros del carrer no està ben asfaltat. I bueno, si aquest és l'argument per no reciclar, doncs ja li asfaltarem el carrer, no sé, li preguntaré a l'alcalde, però vull dir que pots agafar l'excusa que vulguis per no fer-ho. Hi ha l'argument també de que aquells no ho fan, mira, obres el contenidor i està ple de barreges, no? Va haver uns veïns que ens van seguir una nit tot el camió fins a Sant Adrià a descarregar per demostrar si es reciclaven bé o no i vam veure que sí que ho feien bé. Jo, si em permets, Cori, sí. Perquè això de Barcelona Abrupte només us vull fer notar que és el quart, Sant Andreu del Palomar, és el quart millor reciclador de l'àrea metropolitana de Barcelona, 72%, primer Tiana, això quedi clar, però és el quart, i Sarrià és el sisè. No sé si avui he sentit que passi alguna cosa, perquè són 14.000 persones, no només en percentatge, sinó en número de persones. Són 14.000 persones i 500 botigues a Sant Andreu del Palomar i 8.000 persones i 300 botigues a Sarrià. Tu avui has sentit que hi hagi cap problema? I està passant el mateix que fa un any. Us ho dic perquè diguem-ne que mira, ja que tinc com a mitjans de comunicació, és la politització i després també l'enganxe. Ha de funcionar bé el servei, això ho ha dit l'Enric, i és veritat, i per tant el servei ha de funcionar perfecte, i si no funciona bé genera problemes, cert. Però després hi ha una bola que jo només dic dades objectives. 75% de participació, 70% de reciclatge, i cap problema de la majoria de persones. Abans de començar crec que hem parlat, us he preguntat si encara es feia en aquests barris de Barcelona. Per què? Perquè ha desaparegut de les notícies. I com que va desaparèixer de les notícies després d'estar-hi contínuament en mode de protesta, doncs em va estranyar. I deixeu-me ja així a mode de conclusió, ja que tenim a la Raquel aquí, Begines, que és periodista, una mica tu, aquesta politització a partir d'ara, que és una necessitat imperiosa, complir les xifres, i no només això, sinó també, com deia el senyor Vallespinós, reduir el nombre de residus que llancem i consumir d'una altra manera. Com veus tu ara mateix aquest clima, tant polític com social, si és favorable a que això passi o no? Jo, per mi, l'exemple de Tiana va ser l'aprenentatge, no? Igual que la gent del poble, jo també vaig aprendre, perquè en els municipis on jo residia en aquell moment no se'n feia, de fet Tiana va ser el primer. Per tant, gràcies a l'exemple de Tiana, durant aquests 25 anys, professionalment m'he dedicat sempre a la comunicació, i quan he estat treballant en municipis que implementaven el porta a porta, quan parlava amb gent que deia que no n'estaven a favor, me'n feia creus. Per mi era com una cosa tan evident que el sistema és el porta a porta que encara ara, ahir sopant amb unes amigues, una amiga em deia, és que això jo tiro tot el rebuig el divendres. No, perdona, és que el rebuig no és el dia que has de tirar tot. No, el rebuig, en realitat, si ho fas bé, gairebé no tens res de resta. I un dia a la setmana, doncs, en tens de sobres. Perquè si ho fas bé, jo sempre dic, el que necessites molt són envasos, i s'ha parlat aquí avui, que clar, el problema no és del ciutadà o del veí o del vilatà, sinó és de molt més amunt. Nosaltres ja podem fer campanyes de comunicació per conscienciar la població,
però s'ha d'anar molt més amunt, no? a tocar la porta. No? Però crec que la gent de Tiana va obrir camí, que gràcies a aquella aposta, no? valenta d'aquell govern municipal, doncs d'altres van venir al darrere i encara ara, en el municipi on jo treballo en aquests moments, van implementar el porta a porta a l'octubre del 2022. En un altre ajuntament on vaig treballar el van implementar uns anys abans i recordo els nervis del regidor de Cultura i la regidora de Medi Ambient, de torn, de a les portes d'unes eleccions posar en marxa aquest sistema. Com explicava l'alcalde, no es va donar vots. De fet, en el municipi on treballo van perdre les eleccions i, entre d'altres aspectes, potser el porta a porta no es va beneficiar. Però, tot i així, jo crec que el tornarien a implementar perquè consideren que era el sistema bo i les xifres demostren que han millorat moltíssim, com va passar a Tiana, aquest percentatge de reciclatge. Per tant, el que hem de continuar fent és, també nosaltres al boca orella, la gent que ens ho creiem des de cadascú, des del seu lloc, si ets periodista i treballes en un mitjà de comunicació o si ets veí i fas el porta a porta i estàs convençut que és el millor sistema, doncs començar, tots plegats, fer d'ambaixadors d'aquest sistema, perquè és la nostra manera, el que tenim nosaltres a les nostres mans. No depèn de mi que deixin de produir envasos, però sí que jo a la resta, els divendres, només hi tiri les borilles del cigarro, per dir alguna cosa, o les restes d'haver escombrat. I no el peix d'ahir a la nit, perquè, clar, fa pudor a la cuina, clar, és veritat. Però potser t'has d'enginyar com fer-ho perquè el divendres que es resta i tiris només la resta. Però vull dir que això és un esforç col·lectiu que s'ha de continuar fent 25 anys després i que, evidentment, per la meva experiència en altres municipis, s'ha d'ampliar en altres fraccions, evidentíssim, perquè els plàstics és evident que és molt pràctic que te'ls recullin a la porta de casa, i com a mínim 2 dies, i després el vidre sí que en el municipi on treballo continua estant en contenidors, pel soroll que pot generar la recollida, però és evident que 4 de les 5 fraccions, porta a porta, demostra que el nivell de reciclatge és infinitament millor que si fas recollida en contenidors. Per tant, continua avançant. Crec que hem tocat moltes qüestions. El senyor Tos vol dir alguna cosa més? Anem acabant. Algú té alguna cosa més per dir? Fes. Res, només per convidar. Només convidar-vos a totes i a tots a veure a l'Ecoparc de Montcada, on tots podeu veure, i tenim un programa que podeu venir, ho trobareu per la web. Esteu convidadíssims a veure i convidadíssimes a veure el que costa recuperar un 10% del rebuig, el muntatge i el cost i la complexitat de recuperar un 10% del rebuig. I, en canvi, també us convido a acabar, aquí heu d'anar una mica més lluny, a acabar a Viladecans, on hi ha la planta d'envasos, i com recuperem realment de manera molt sistemàtica i amb les diferents tipologies de plàstics quan realment ho separem en el prop. Aquesta visita a l'Ecoparc 2, que el teniu a prop, i a Montcada, i a Gavà, val la pena fer-la i esteu convidats. I tenim un programa que quan vulgueu podeu anar. Jo simplement demanar a l'alcalde que d'aquí 5 anys, quan facin els 30 anys del porta a porta, que portaran 2 implantats les 4 fraccions, ens convidin i celebrem que el pas de les 2 a les 4 ha funcionat bé, ha sigut exitós i que la població ho ha assimilat. Com va assimilar l'any 2000 passar aquesta fricada del porta a porta. Per tant, esperem que d'aquí 5 anys ens convidis. Bona feina. Fem la visita que el senyor Ximeno ens convida i la paella de 1.000 persones. A veure, sí, jo acabo ràpidament. Jo només una anècdota que el Xavi coneix perfectament de com a l'any 2000 no estàvem preparats. I si gaudeixo dir l'anècdota és perquè en aquell moment el senyor Tost no estava a l'agència de residus. Però clar, aquí a Tiana què va passar? Que el separador va generar molt més plàstic i molt més vidre. Llavors el Xavi va trucar a l'agència de residus, a no sé qui, i va dir, doneu més contenidors perquè tenim desbordaments. Cony, clar, com que a Tiana recicleu tant, us hem de donar més contenidors. Vull dir, que és tot un canvi de mentalitat el que cal fer. I és administració i són ciutadans.
senyor alcalde. Sí, per acabar, doncs, efectivament, jo crec que entomem el repte, valentia i consens, que és la clau. Jo crec que la ciutadania està preparada. Si preguntéssim als menors de 40 anys, on hi ha més consciència ambiental o de 30, jo crec que clarament les noves generacions estan per aquesta visió ambiental i per tant crec que hem de pensar també en el present, però sobretot en el futur, amb aquestes decisions que a priori poden semblar, com els semblava als tianencs o als polítics de fa 25 anys, complicades o turbulentes, però que després s'acaba demostrant que són bones decisions. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies, senyor Salvatierra, senyor Vallespinós, senyora Begines, senyor Tos, senyor Ximenos i a tots els que heu vingut i els de la primera fila també especialment que heu col·laborat avui. Moltes gràcies per haver vingut. Com deia el senyor Tos, els residus no són una cosa que agradi, per tant, té molt més valor encara que hagin vingut. Us ho agraeixo molt, també agraeixo que m'hagin convidat. M'he sentit molt d'aquest poble, m'agradaria venir aquí encara que feu fer el porta a porta, o precisament perquè feu fer el porta a porta. Al meu poble no el fan i es recicle fatal i se separa fatal. És Rubí. A Lleida una mica millor, no? No sé si el senyor Ximeno té les xifres. En tot cas, espero que m'hi convideu d'aquí uns anys quan ja tingueu implantat tot, a veure si podem fer una valoració, ja fem la paella i fem la visita. Moltes gràcies a tots.